19 de juliol! Resistència antifeixista! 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 Som militants i simpatitzants de la joventut comunista i avui hem vingut aquí perquè és 19 de juliol. Sinó perquè aquest és un joc emblemàtic per nosaltres, per la joventut comunista. Era un punt de defensa de la Segona República. Era un lloc on es col·locaven bateries antiaèries per enderrocar avions feixistes d'Itàlia llançant bombes sobre aquesta ciutat i assassinant centenars de civils. Fa 79 anys, un dia com avui, bona part de l'exèrcit, en connivència amb feixistes, s'aixecaven per donar un cop d'estat, però quan es va produir aquell dia un cop d'estat, va passar una cosa que no havia passat en cap de les ocasions anteriors. La classe obrera estava al carrer, que la classe obrera començava a ser un actor independent a l'escenari polític d'aquest país. La classe obrera va dir prou als abusos que portava patint des de feia anys, des del principi de la seva existència, i es va llançar en massa al carrer a defensar les conquestes polítiques que havia aconseguit en els últims anys. Tots ho sabeu, aquella guerra es va perdre i vam haver de patir 40 anys de fosca dictadura. Considerem que aquell cop d'estat es va donar precisament perquè la classe obrera, tot i que en aquell moment no estava en el poder, estava avançant posicions, s'estava organitzant en sindicats, en el seu partit polític, el Partit Comunista, i estava avançant posicions de tal manera que els més poderosos, els terratinents lligats a la terra o els empresaris de la indústria de les ciutats van decidir que ja n'hi havia prou, que se'ns havia de callar, que se'ns havia d'assassinar, que se'ns havia d'empresonar, i ho van aconseguir. Però després de 40 anys de dictadura, per donar-nos unes eleccions en les quals se'ns dona a escollir entre diversos partits polítics que diuen el mateix, entre el PSOE, el PP, Podemos, Ciutadans, que tots tenen, d'una manera o una altra, en essència, el mateix missatge. En el fons, tots accepten les mateixes regles del joc. El joc de la Unió Europea, el joc del capitalisme, el joc d'una economia que ens ofega, que ens condemna a tenir crisis cada 5 anys. Però nosaltres, tot i aquests impediments, tot i les crisis, tot i els empresonaments i els assassinats, tenim molt clara una cosa. Tenim clar que ja poden fer el que vulguin, que mentre nosaltres seguim visquent malament, que mentre nosaltres seguim patint aquestes condicions, no ens aturarà res. Truena la razón en marcha, es el fin de la opresión. El pasado hay que hacer añicos, legión esclava en pie a vencer. El mundo va a cambiar de base.